El nostre servei el que vol és cuidar les venes dels nostres pacients, evitar punxades repetitives per no malmetre el capital venós. Per no malmetre les venes, nosaltres fem servir l'ecògraf. Què vol dir això? Que nosaltres a l'hora de punxar, amb l'ecògraf localitzem la vena i punxem ja dirigit a la vena. O sigui, normalment amb una punxada ja s'aconsegueix l'objectiu. I això ens aporta uns avantatges directes en el pacient, perquè li donem un major confort. És a dir, disminuïm el número de puncions i les insercions són molt més precises. També augmentem la seguretat d'aquest pacient, ja que disminuïm el risc de complicacions, com poden ser la disminució d'infeccions, d'obstruccions, de flebitis o d'extravasions. I també augmentem l'efectivitat d'aquest tractament. És a dir, si nosaltres utilitzem un catèter adequat per cada tractament, això el que ens produeix és que podem administrar medicaments i teràpies que són més complexes sense interrupcions de tractament. A la corporació som 2 equips, un a l'Hospital de Blanes i un a l'Hospital de Calella, i aquests equips estan formats per 2 infermeres i una TCAE. Majoritàriament la nostra feina la realitzem a la consulta i excepcionalment ens desplacem a peu de llit en casos de pacient crític o de difícil mobilitat. Aquest equip dona servei a lo que són les plantes d'hospitalització, urgències, convalescència, pal·liatius, hospitalització a domicili i consultes externes. Per accedir al nostre servei, el professional ho pot fer a través de la programació de consultes externes o realitzant una interconsulta per a aquells pacients hospitalitzats. En aquesta interconsulta ens indicarà la patologia del pacient, el tractament i la durada per saber nosaltres i valorar quin tipus de catèter és el més adient. I ara ja ens el demanen els pacients que tenen dificultats per ser punxats, són els primers que ingressen per urgències i ja demanen aquest catèter, i les nostres companyes de seguida que no veuen clar el capital venós o el tractament agressiu, de seguida ens el demanen també. El catete me va muy bien porque me ahorro de hacerme análisis, de pincharme cada vez que vengo y no me hacen nada de daño y no me entero. Ni cuando me ponen el catete ni cuando me hacen el análisis no me entero para nada. I això el que em posen elles, això, potser, jo ho dic a tothom, jo. Jo m'ho posaria sempre, perquè jo no tinc venes. I al no tindre venes i no em poden estar punxant dia. I és quan arribo ja a ingressar aquí, ja directament em fiquen el catèter aquest. I la meva seguretat, i millor per mi, estic més tranquil·la i tot.